Hola, hola, què tal? Benvinguts a un nou capítol de Hero Cities. Bé, l'altre dia vam començar aquí a la zona de Vilamolla. Vam començar a crear el poblet d'agricultors, centrat en l'agricultura. Veu aquí com va arribant gent cap al poble. Esperem que aquest cotxe hi vagi, si no... no, sí que entra, sí. Bé, vam fer 4 granges, vam posar una mica de casetes i de més. Veieu les granges allà. El que vam dir que ens repetiríem, que no ens faria por repetir. I quan hi hagin el tema superfícies, quan s'hagi actualitzat tot, ja les variarem. Han anat creixent casetes, estan creixent casetes. No sé on va aquest senyor. Aquí no hi ha res, senyor, en aquest carrer. Bé. I res, ens posarem a treballar avui, no? Sé que ens estaven demanant ja el tema del centre sanitari i ha sortit el nou patch aquest de la nova actualització amb el tema de les bicicletes. Hi ha edificis nous també, haurem de mirar, hi ha moltes coses. No sé si és el poble més adequat, potser sí que podem fer un petit carril bici o alguna cosa així ara, per mirar què és el que porta. I podem mirar altres cases que em sembla que han sortit dels centres més històrics o alguna cosa així. Això pot estar bé, almenys per algun poble, sobretot per aquesta agricultura i tal. Pot estar bé, ara ho mirem. De moment surto d'aquí, així us puc assenyalar coses. Veieu, ens estan demanant el tema del centre. Segueix arribant gent. Es van construint casetes. Haurem de fer també alguna zona fàbrica. No sé on fer-la. Podem fer aquí, la fàbrica, potser, no ho sé. Ara ho veurem. I res, seguir, potser omplim una mica més aquest poble i ens anem a fer el dels minerals aquí. Ja veurem. Com vagi el tema, farem alguna fàbrica i alguna granja més i tal. Res més. Comencem, veiem que aquí comencen a créixer la demanda també d'oficines i tal. No sé si encara és l'hora, si és l'hora de ficar-se a fer oficines, però bé. Res més. Comencem el capítol i mirem aviam què és el que ens ha deixat aquest nou patch. Aquest nou patch de les bicicletes i centres històrics i de més. Perquè hi ha molts edificis, ja us ho dic ara. Apa-li, comencem! Aviam. El primer que farem serà posar un centre. El centre... Tenim el rural, però potser en podem posar algun d'aquests. El petitó. Potser entra bé per aquí. Podem posar per aquí podem posar algun pàrquing o alguna cosa així. A l'hospitals. Centre d'investigació. Aquí van sortint coses noves. Cementiris. Als cementiris també han tocat alguna cosa, em sembla, si no m'equivoco. Aquí el cementiri petit, que ja no és aquell totxo que hi havia a l'inici, aquest d'aquí. Si no m'equivoco. No, on és aquell? O ara l'han canviat. Mira, han posat més cementiris, que això sempre està bé. Aquest és el de bon inici. Ara hi ha aquest. El podem posar per alguna zona així. No sé, el podem posar més endavant. També us ho diré. Tenim aquest. Ambulàncies, ara veurem... el que us deia. Que abans parlàvem de les bicicletes. Les bicicletes estan en el tema camins. Veieu, tenim aquí el d'un sentit, anada i tornades. Mola perquè són camins individuals també.
hi ha camí individual de bicicletes, d'anada i tornada, però és que a part hi ha el camí dividit, o sigui que tenim tant per persones que van caminant com en bicicleta, tenim molls, tenim ponts, els típics ponts que eren els del camí també, falta que potser posin aquest. Les bicicletes també van per la carretera, així que si no hi ha carril bici van per la carretera. I després, cada bicicleta, això, veieu? Han sortit aquí els pàrquings per bicicletes, per exemple, aquí, si no em porten, mira, hi ha edificis que ja els han incorporat. Ai, que es queda una mica. Però veia que aquí tenim aquest, el d'una bicicleta, tenim el de més bicicletes, tenim unes pèrgoles, tenim pàrquings, o sigui, especialment aquí. Més guardadors de bicicletes d'aquests grossos. Què més hi ha? Que hi ha moltes coses, Mira, aquí 3. I aquí tenim magatzems de guardar bicicletes d'aquells com pàrquings. On realment són pàrquings. Veieu, aquí tenim uns altres. N'hi ha de molt grossos. N'hi ha de moltes coses. Ai, ara s'ha quedat una mica pilluco, això. Ui. Ara. Massa actualització. I això, i cadascun, hi ha alguns que tenen com a actualització, bueno, que poden anar afegint-hi edificis i aquestes coses. Ara quan els hi digui era broma, era bromi, no els volia posar encara, buscarem algun lloc. Hi ha parcs nous també que són per bicicletes. Aquí això no ho havíem vist. Hi ha fars de l'actualització dels ponts. Hi ha nous parcs. Aquest és un parc nou. Aquest és una plaça, diguéssim, que està sota terra. Bueno, hem posat cosetes noves. I veus parc ciclista per donar voltes. Hi ha moltes coses. Ja han actualitzat aquí i han fet històries, 1000 històries. També hem posat coses. És que aquí hi ha entre el parc que... Bueno, aquí hi ha coses de son del DLC que encara no havíem vist, que també ho veurem. Hem posat més coses, si no m'equivoco. Bueno, que hi ha edificis que ja no caldrà que estiguin connectats a una carretera, que poden estar connectats a un camí. Les bicicletes, per exemple, poden estar connectats a camins d'aquests. Aquests camins es poden actualitzar. Em sembla que tots menys els edificis, no ho sé. I què més teníem per aquí? Hi ha edificis nous. Aviam si els localitzo. No sé on deuen estar, Aquí, veieu? Tenim apartaments històrics. El que no sé... Això no són cases, són... Aviam. Provem aviam què surt. No els he posat, encara, com que m'ha fet por obrir-ho. Obrir la partida. Mira, aviam què surt aquí. Perquè sí, hi ha hagut actualitzacions. ja tornen a haver-hi mods que no funcionen del tot bé. I que veurem. Però jo diria que havíem posat alguna cosa. O potser és... no sé. Havíem posat com coses... O aviam si seré jo que... Aviam.
És que potser ho han posat com a base game, no ho sé. No sé. Jo ja he vist edificis nous per algun cantó. No sé quin cantó era, però us asseguro que he vist coses. No sé. Bueno, també tenim la notícia de la setmana que no l'havíem parlat encara. Me la vaig oblidar el dimarts. El tema de Colossal i Paradox, que han decidit seguir per camins diferents. Paradox es queda amb els drets del joc, això sí. I tenim l'aparició de Iceflake com el nou estudi, que durà a terme totes les actualitzacions, tots els nous DLCs que vinguin i aquestes coses. Bueno, els Iceflake aquests, a part de jocs per mòbil i coses així, tenen com a joc de plataformes, de surviving i coses més. Hi ha el Surviving Aftermath, em sembla que es diu. No hi he jugat, però és com un joc de colònia, de gestió de colònia. Així, post-apocalíptic i tal. No sé. Haurem de mirar-ho, no? Però sí, és un estudi que ha comprat, o sigui, el mateix just de Paradox. Sí, Paradox és la que s'ha quedat amb l'estudi aquest. I també són d'allà, de la zona de Tampere, allà a Suècia, si no m'equivoco. No, Suècia o Finlàndia. Bé, total, que veurem aviam què fan els de Paradox també, si hi ha gent de Paradox que estan aquí en els citis que salta a l'Iceflake com a per seguir el joc, per seguir gent, seguir la idea, veurem. Però sí que ja tot a partir d'ara és Paradox. Sí que Colossal acabarà de treballar tot el que hi havia, com les bicis, això que hi havia, i alguna altra cosa que més, que s'ha de sortir fins a final d'any. Diguéssim, tot el que queda fins a final d'any encara ho durà Colossal. Bueno, perquè n'han fet el desenvolupament i de més. Però a partir de l'any que ve, diguéssim, segueix Iceflake amb tot el desenvolupament, tot el que surti. Esperem que segueixin una mica la idea, que no ens canviïn el joc aquí no sé. Sí que corre el rumor aquest que és una cosa més pel tema de que Paradox estava que no sabia com tirar endavant el tema de la portabilitat de les consoles. No ho sé. No sé si és veritat, si no. Però sí que s'estan endarrerint molt, cada cop estan donant més llargues a la gent que els hi reclamava aviam una data o una mica d'informació. I suposo que també ha estat un fins aquí, acabem tot això, els hi donem un altre estudi que provin, aviam si poden fer-ho. Apareix un estudi nostre, doncs ja està. No ho sé. Són aquestes coses que un que no hi ets en persona tampoc acabes de saber exactament fins on arriba, perquè no... Però bé, vull dir, esperem que pugui... Ara surt aquest petit, m'encanta. Aquestes són les coses, suposo, coses així que hi ha aquests petits errors i coses així que no s'acaben de polir després d'un any, 2 anys, un any i pico del joc, des de que va sortir, i no s'acaben de fer no acaben de fer net aquest tipus de coses, aquests petits errors i de més que ja no saps si és cosa de que no es pot fer més o no s'hi pot fer més, o vés a saber. I aquí seguim amb això, aviam. Aviam, aquest també ho morem cap allà, abans de que ens surtin les altres casetes. De moment
no ens ha patat el toquem fusta, o toquem ferro, no? Se li diu en català, realment. La dit és ferro. Aviam què en surt. Aviam, anem a veure els dos edificis. Aquí, mira. Ah, però són comerços. Bueno, són comerços amb pisos a dalt. Està bé. Clar, això per un poble, per una temàtica així, sí, més centreeuropea, no? Entre pisos alemanys i neerlandesos, potser sí que queda bé. Suposo que ai, ja hem fet la cagada de sempre. Suposo que podem fer... No, la neerlandesa les farem en algun poble d'aquests, de pescadors, alguna cosa d'aquí. Potser la fem més neerlandesa, però aquesta la podem fer alemany. Podem fer els alemanys aquí. Allà als Alps alemanys, no? No, allà tipus austríac, no? Algo així podem fer-ho. Tenim el Play posat. Activem també negocis. Aviam. Podem posar per aquí això. Aquí hem dit que anaven aquelles coses. Val, tot això va blau. I anem a fer alguna granjeta més. Tot i que em sembla que anem bastant bé de... Suposo que ens deu sobrar, no? Tenim excedent... Ai, si això no és el menjar. I això, hem dit de fer alguna zona més d'indústria de fàbrica, més que de... Va, fem aquí això. Treure tot això. També podem simular camps, vull dir... Hi haurà espais que haurem de dir... Doncs això... Com aquí, per exemple. Ens ha fet cura el cercle, ens ha fet petit. Mira, aquest el farem arribar fins aquí. Aquí, aviam el cercle que quedi bé, que el puguem quadrar bastant. Mira, aquí mateix. I això ja us dic, aviam si actualitzen el tema de la superfície aquells, la persona, no és que no me'n recordo de qui eren, superfícies aquelles. Aquí podem fer algun caminet per aquí al mig. O posar-hi arbres directament de separació, rotllo, que marquin la separació dels terrenys del pagès. I podem fer una plantació d'arbres, jo què sé, de pomers. Doncs així estan les coses, no sabem, està una mica la cosa, hi ha molta gent que està amb els nervis a flor de pell. Amb aquesta notícia de l'altre dia, no ho sé. Jo, fins que no vegi una mica com van els tiros, no direm res, però... Ells han assegurat allò, jo m'esperaré també els següents DLCs que treguin aquesta gent. M'esperaré comprar-los, no els compraré de primeres.
Primer vull veure com funciona. I aviam com queda el tema, sí, el tema de gent que tenien els de Colossal, diguéssim, d'aquests youtubers i de més que tenien, diguéssim, com accés als DLCs, als jocs, i que treballaven una mica. No és que treballessin, sinó que eren com els de confiança, no? Se'ls hi podria dir així. Podria dir que eren els de confiança. Aquí els hi deixaven provar els DLCs abans que sortissin i totes aquestes coses. Veurem com queda això també. I què en diuen ells, perquè això també... Suposo que és una cosa de sinergia, si Paradox no vol seguir amb aquella gent o vés a saber. O sigui, ens mourem una mica amb el vaixell, com aquell qui diu. Ara posarem el caminet allà, que ens està marcant. Simplement volia fer això així una mica. I el carreró. Vull dir que no era gent que treballés per Paradox, per Colossal Order, sinó que eren... Com que han estat molt a sobre dels citis aquests influencers, podríem dir, no? De citis. Veurem, aviam, quin tracte els hi donen i tot el pesca. I què ens diuen? També tenen més contactes allà dins, suposo que algun treballador pot parlar amb ells, alguna cosa així, ja veurem. Que no pan del cúnico, no?, que se li diu. Però no ens adormim tampoc. Aquí hi ha un problema que ja l'estic veient. No, per què? Per què? Em fas un pont. Ara s'ha trencat? Uita. La gent vol venir a viure aquí, Un moment... Aquí ens ha passat el mateix? O què passa aquí? Té pinta, oi? Té tota la pinta. No, aviam... Nodes... I bordem 25 minutets. Bueno, cara. Anem a posar-nos en l'altre cantó o què? No sé si haurem de fer un districte aquí, suposo, no? Ja... De moment el posaré tot en el mateix, Posarem tot això al mateix lloc.
per aquí, així una mica a l'engròs. Farem el llac també, perquè on que hi posem peixets. I anem a crear aquí... Que aquí tenim... Ui, va! Veurem, aviam com és el tema. Doncs aquí està com més Bueno, que és molt planet tot això. Podem fer una mina a cel obert. I el poble... Potser el posem per aquí, no? El poble. O aquí dalt. El poble aquí, i aquí posem unes mines o alguna cosa així. I aquí podem posar una paradeta. I podem creuar l'altre cantó també. Sí, me sembla bé. Fins i tot podem fer que la carretera vingui per aquí, posem el primer pont. Va, anem a posar una carretera que si no ens estem aquí fins demà passat. Prenent decisions i... Però posem un pont aquí. Aviam. És que hi ha ponts i ponts, eh? Ja us ho dic ara. No, no posarem un llevadís. Bé, no toca encara, suposo. El que em costa... Aquí mai saps si és autopista, si és carretera, si... Perquè on que té voreres... Una mica raro, això. No acabes de saber mai si és una autopista. El que estàs posant. Veus, xuleny, xuei... Val, mira, això sí que és d'anada i tornada. Sacarem una mica. Val. I... anem a baixar-lo. Un 6% està bé. Ha quedat una mica... una mica així, no, això? Ai, ai, ai. Aquí també, encara. Ara. Soc jo o com va això? I aquí... Em passa per sota o què? Ara ho retocarem, això. Aviam... un caos aquí. I per aquí, aviam... Per aquí hi ha totes les muntanyetes, haurem de mirar com sortejar tot això. Ah, mira, tenim un corredor aquí, doncs pel corredor, no? És raro, això, eh?
Ai, no, menys 10 no. Sí que farem una mica així, unes esses. Ja que és europeu tot això, d'Europa en sabem bastant d'esses. A les carreteres. Hòstia, sí que va lluny, no, això? No m'acaba de fer el pes, Aviam, comencem d'aquí, anem amunt. Val, més que res perquè hem de fer una rotonda per entrar al poble. Aquí farem rotonda, Aquí una rotonda grossa. Aviam, aquí. Sí, de 3 carrils m'he passat, però de 2 sí. Ok. I... Ah, mira, aquí s'ha quedat. Val. I això... Ui. Bueno, 26, abans eren 25. 32. 26. 33 minuts, va. Ja. Pum, pum. Aquí hem dit que això ho faríem així. Hem dit millor he dit, no? Bé. I ara això ja ho retocarem. M'interessa començar a fer el poble. El poble plantejarem cap aquí. Aquí el poble, aquí podem fer una altra sortideta o aquí podem fer... No, aquí també hi haurà poble. Una mica d'indústria, no? Potser podem ficar. No sé com va el vent. Aquí. Va cap allà, de luxe. Aquí podem fer indústria, aquí, o sigui, indústria minera, diguéssim. I aquí el poble, que passi cap aquí també, per sobre el... Això que... que no ho he retocat, això. Mira, aquí van posar també... No sé, he agafat tantes coses per provar. M'hauria de tornar a acostumar a les icones, Han actualitzat cosetes. Okidoki. I aquí anem a fer això. Ei.
I la setmana que ve suposo que ja hauran actualitzat tots els mods i tot això, podrem fer una mica més tranquil·let. I és que ara no m'atreveixo encara a tocar les bicicletes. Fins que no... Saps? El tema mecàniques de bicicletes està una mica així... amb els mods, vull dir, no... Que va sortir ahir. Encara hi ha modders treballant amb ell per actualitzar el seu mod i adequar-lo. I doncs deixarem uns dies perquè ho puguin quadrar bé tot. I aviam com ho podem fer això. L'apropem cap aquí o ho fem al centre aquí i ja aquí que vinguin algun barri de rics o alguna cosa així. Bueno, tampoc hi haurà gaire gent, ja us ho dic. Eren 4 pobles per fer l'excusa de tenir les indústries allà de cada cosa. Va, anem a posar... Vam posar una rotonda aquí al mig, que vagi cap enllà, i l'altra i que surti un pont per passar per sobre. Aquí un petit revolt aquí. Aquí també haurem de fotre aigua i de més. Va. Ara ho posem. Jo així... Hi ha diverses coses que has de tocar, si no se't desquajaringa tot. Aquí podem fer que l'aigua i l'electricitat vinguin per aquí de fora. El que us deia, en aquesta partida ens dedicarem més a conèixer tot el que hem posat, treure-li suc a tot. Aquí hem posat molins de granja, que això també està xulo. He posat diversos molins, de petit, de la gran... Està bé. I transformadors petits, que això també... Doncs és una cosa així. Ja queda xulo. Ai, perdó. Anem a moure això primer. Encara no em vull unir a les autopistes. De moment treballarem per nacional, diguéssim. Un cop tinguem ja tot més o menys desenvolupat... Bueno, desenvolupat em refereixo a que ja hi hagi nivell de gent, ens podem dedicar a fer cosetes. O sigui, a unir-ho, a fer interseccions xules i aquest tipus de coses. Ja s'ha anat, això.
La típica, eh? Aquí també he marxat. Val, aviam, aquí podem fer així, potser. Ho allargo. Val, posem aquí una mica de casetes, no? Hem dit alemanes. Cases alemanyes, d'Alemanya. Si n'hi ha. Ja em diràs. Ja em... Franceses sí que n'hi ha, tal... Ah, que les alemanes només són... Vaja. Bé, doncs podem provar aquestes. No? Aviam què surt. Ah, mira, aquestes són com les europees. Com les adossades europees em refereixo. Com que no hi ha electricitat, si ens hem connectat al món. Vale, i aquí hem de fer això també, abans de tancar. Farem això així. Que no sabem on farem la mina. I ja li canviaré els noms, això. Teòricament està tot connectat, no? Sí, suposo que es deu anar fent... Bueno. O potser no, eh? Hem de posar aquí... Ja, on està la muntanyeta. La muntanyeta que dèiem. Per aquí. Diria que amb això va que xuta. La policia. Bé, ja ha desaparegut. Perfecte. I res. Mira, això ho farem arribar fins aquí. Aquí. Val. Aquí em dic que posarem allò, una rotonda d'aquestes. I aquí també en podem posar una. Una de benvingudes i benvinguts. Uns negocis. Aquí podem posar aquella que hem dit. Aviam. Que no sé on estan. Si abans hi eren. Aquí.
acabarem posant coses d'això, perquè si no... I res, aviam, ho deixarem així, anirem a veure els altres com van, si ha sortit algun avís, perquè com que no hi ha policia, no tenen ni policia ni res d'això. Això, sagran. Posarem aquí. I els bombers. Una d'aquestes aquí a l'entrada. Al costat de la torre d'aigua mateix. I això podem posar aquí la rotonda. I aquí podem posar l'altre, no? Hem posat aquest, oi, allà, el nou? Provem aquest. No, no l'hem posat al final. De moment el poso aquí i el mourem. Ui, que ja començo a estar perdut, Ja comença a haver-hi massa cosa. No, és broma. Sí, aquí podem posar aquest cementiri aquí. Aviam. Pugui passar un camí per darrere. Val. Ok. Hòstia, pradera de zarzamora. Toma-li. Bé, doncs... De moment... Hi ha aquestes casetes petites dels Països Baixos. Sí que poden colar per animals, d'aquelles típic barri. Home, per això són veïns també, tenen molta influència els uns dels altres. I els comerços aquests també queden xulos així. És massa cantona el vermell, però... Ui. No t'emprenyis, Citis. Ja marxo. Marxem. Doncs el dimarts fem aquí una mina. Posem per aquí unes fabriquetes. I no ho sé. Mirem aviam com desenvolupar més això. Li posem un nom a això, a aquest poble. Adequat. Ja recordem que és la zona Vilamolla i Vilamolla serà la capital grossa. Que en algun moment la plantejarem també ja. I potser el dimarts que ve comencem a plantejar 4 edificis. Però no ho sé. De moment ho deixaríem per aquí. Aviam... No sé si és millor en mode fotografia. Veu més lent. I res,
Ens veiem dimarts que ve, en principi amb mods actualitzats i sense por. I res, si us ha agradat, recordeu, feu-li un clic al like, feu-li un altre clic al subscriure-us per estar més al dia i jo enterar-me també de què tal va la cosa. Hem fet alguna enquesta també, bueno, no hi ha hagut participació en principi. Mica en mica anirem provant per saber quins són els gustos de la gent que mira els vídeos, a part de decidir si tenen alguna altra cosa que els agradi mirar. Res més, fins una altra. Passiu bé.